dic Marlès Martínez i soc cocoordinadora de Ramats de Foc i també cofundadora de Camimó Pastors i Productors Artesans, que és un projecte de silvopastura a l'entorn de la muntanya de Montserrat. Jo crec que sí que hem de menjar carn, que forma part de la nostra alimentació, l'únic que el consum que s'ha de fer de carn ha de ser moderat, no? És a dir, la indústria ha portat a que la societat estigui fent un consum excessiu d'aquest aliment, passar d'aquest consum diari a un consum més esporàdic, i el consum que fem ha de ser de més qualitat i poder ser que vingui de ramaderia extensiva. La ramaderia extensiva en contra de la ramaderia intensiva té moltes coses a favor, com poden ser, per exemple, que els ramats que estan pasturant en els boscos favoreixen la biodiversitat de la zona, a part no contenen cap tipus de component químic, com al contrari els que estan en ramaderia intensiva, i a part tots els beneficis ecosistèmics que aporten, com pot ser la gestió del risc d'incendi, el reduir la biomassa combustible, el que dèiem que afavoreixen la biodiversitat. Quan estan consumint aquesta biomassa combustible fa que hi hagi més plantes i més animals que es puguin afavorir d'aquesta gestió, i al final tot això repercuteix en que aquests productes són més beneficiosos tant per la salut humana com per tot l'ecosistema. Un dels principals problemes que té el sector primari és tota la burocràcia que envolta tot el sector. Al final, quan tu vols engegar un projecte ramader, un petit projecte com pot ser, per exemple, el de Can Mimó, que al final és un projecte de ramaderia extensiva amb un nombre molt baix de bestiar, els requisits que tu tens a nivell de burocràcia són els mateixos que poden tenir la gran indústria alimentària. Llavors ens trobem que gran part de la jornada que nosaltres hauríem d'estar cuidant el bestiar o elaborant productes o venent el nostre producte el dediquem a fer papers. Llavors, la campanya Foc als papers el que ha fet és recollir tota la burocràcia des que tu engegues un projecte, tots els papers que necessites, durant el transcurs del projecte, tota la documentació també que has de donar al departament, i a part el cost que té tots aquests papers, perquè òbviament tota aquesta burocràcia no és gratuïta, perquè molts cops són tan complexos que has d'anar a una oficina, a un assessor, a un gestor, que te'ls tramiti perquè tu sol ni te n'en surts. Llavors aquesta reivindicació de Foc als papers el que pretén és fer pressió perquè tota aquesta burocràcia es sintetitzi i que sigui molt més fàcil de cara al ramader. Sí, m'he mobilitzat amb la revolta pagesa, tant en els talls que es van fer aquí al Bages com el dia que vam baixar a Barcelona. I crec que al final és necessari aquesta revolta, tot i que dins del que és la revolta pagesa hi ha molts punts de vista diferents, és a dir, hi ha des de ramaders més intensius i després hi ha la part de ramaderia extensiva, que dins del mateix sector hi ha diferències, diferents maneres d'entendre la ramaderia o l'agricultura, però crec que al final una que ens uneix és el moment precari que està passant tot el sector, les dificultats que tenim a nivell de venda de productes, a nivells burocràtics, a més aquests últims anys s'ha sumat també el tema de la sequera, i llavors crec que és molt important que el sector alci la veu i que tota la resta de societat es doni compte al moment en què està passant. Al final tots mengem 3 cops al dia i diuen que l'acte polític més gran que fem el fem 3 cops al dia, que és el menjar. Llavors crec que la població ha de ser conscient d'això i crec que el fet d'entrar a Barcelona va fer que la gent potser prengués una mica més de consciència. A vegades quan passen coses fora de la gran ciutat és com que no ens n'adonem tant del que està passant en el nostre territori, i crec que el fet que entréssim amb els tractors a Barcelona ha fet que potser una petita part, encara que sigui de la població, sigui conscient del que està passant al sector primari, i que si el sector primari desapareix tindrem un gran problema com a societat. Que dins de la revolta hi ha tots els sectors. Al final hi ha l'agricultura més intensiva i també hi ha la ramaderia extensiva, i al final els que som ramaderia extensiva, que som els petits, també són els que potser ens ha costat més també anar a la revolta, perquè al final són projectes molt petits, que potser hi ha 1 o 2 persones només treballant-hi, llavors poder-te mobilitzar per anar
a reivindicar-te, doncs molts cops ens costa perquè no tenim els mitjans, perquè si aquell dia vas a reivindicar-te, el teu ramat no surt a pasturar perquè no hi ha ningú que es pugui quedar a càrrec del ramat, no? Llavors al final doncs, també fa que al final el que s'hagi vist a les mobilitzacions doncs, siguin tractors de milers d'euros, no? I que és una crítica. Jo, per exemple, hi vaig baixar amb el cotxe, saps? Perquè no tinc tractor, saps? Però sí que fèiem la crítica, de fet va haver un moment així bastant graciós perquè hi havia un tractor d'aquests superbèsties amb un cartell del glifosato, que al final és un dels herbicides que van prohibir per tots els efectes nocius que té a la terra, i davant hi havia una furgoneta amb el col·lectiu Ramaderes de Catalunya, no? Llavors era com que veies les dues cares potser del sector, no? És a dir, Ramaderes de Catalunya com un model de ramaderia extensiva totalment en contra dels productes químics, i darrere l'agricultura intensiva amb el glifosato, no? Llavors, és la realitat també del nostre sector, no? És a dir, els dos punts de vista aquests tan contraposats. Llavors, és amb el que ens toca lluitar, no? I al final per això també estan sortint ara noves iniciatives des de part del departament, com pot ser el Pla Estratègic de la Ramaderia Extensiva, que fins ara no hi ha una política destinada a la ramaderia extensiva. Tota la normativa està enfocada a la intensiva. Llavors, el que dèiem, és a dir, tu tens un petit ramat, tindràs les mateixes obligacions que un d'intensiu. Doncs ara s'està treballant en aquest Pla Estratègic de la Ramaderia Extensiva, perquè la ramaderia extensiva tingui les seves pròpies normatives adaptada a les necessitats reals d'aquesta part del sector, no? Llavors, aquí jo crec que també és on els petits productors també podrem dir més la nostra. Cada dia estan tancant explotacions i que això s'ha de fer alguna cosa al respecte. De fet, lligant-ho amb el projecte que estic ara, Ramats de Foc, és una mica la feina que intentem fer com bonament podem, d'anar a tots aquests petits productors que estan penjant d'un fil i dir què necessiteu per sobreviure, és a dir, no per guanyar-vos la vida i tal, sinó què necessiteu per no tancar. Ramats de Foc és un projecte de Fundació Pau Costa, que Fundació Pau Costa neix arran de l'incendi d'Hort de Sant Joan, on van morir 5 bombers graves i un d'ells era en Pau. El que pretén és donar valor a tots els ramaders i ramaderes que estan en zones estratègiques per prevenció d'incendis. I mica en mica han anat creixent a tot Catalunya i actualment, a part d'això d'intentar promocionar els productes que elaboren aquests ramaders, també estem donant-los suport en el que faci falta. Aquí a la zona on estem, per exemple, tota la feina aquesta que estan fent els pastors de prevenció d'incendis amb ramaderia extensiva fins ara o s'està pagant molt poc o no s'està pagant. I a ningú li entra al cap que si entra un operari amb una desbrossadora al bosc li pagaran un X l'hora o un X hectàrea per desbrossar aquella zona, perquè un ramader que està pasturant no li has de pagar aquesta feina que està fent. Jo crec que és també un dels principals problemes que hi ha hagut les últimes dècades, la desconnexió del món rural amb el món urbà, que hi ha molta gent que viu totalment desconnectada del que passa en l'entorn rural. Llavors, molta gent es pensa que, per exemple, amb el tema dels boscos, que és el que a mi em toca més directament, el treballar directament amb la silvopastura i la gestió forestal, doncs que hi ha com el concepte de que com més pins hi hagin, com més gran sigui el bosc, doncs això serà molt millor per tothom. I a vegades com que costa d'entendre que un bosc que no està gestionat, doncs això, si hi ha un incendi, per exemple, serà incontrolable. Ja ho diu el Marc Castellnou, dels Graf, que ja podem tenir els millors hidroavions del món, que si el bosc no està gestionat no hi podrem fer res al respecte. Llavors aquí és on entendre que si s'han de tallar arbres o que si ha d'haver-hi un ramat pasturant, que això a vegades confon amb la gent de la ciutat que va al cap de setmana potser a gaudir de l'entorn rural i que a vegades potser com que molestem. Llavors crec que és important tornar a crear aquesta connexió i que la feina que fem amb els nostres ramats, això arribi a la ciutat i això al final arriba amb iniciatives que ensenyin la feina que fem, donant un valor al producte que està gestionant els nostres boscos i que això pugui arribar al consumidor.
la sobirania alimentària és la capacitat d'un país de crear els seus propis aliments, no? I el que ens està passant aquí a Catalunya, per exemple, amb la gran indústria del porc, és a dir, s'estan destinant molts terrenys agrícoles i ramaders a la indústria del porc. Això fa que, al final és una indústria que exporta gran part de la seva producció i que després no hi ha lloc per altres tipus d'agricultura o de ramaderia més sostenible, no? Em sembla que sortia la dada no fa massa que Catalunya només ingereix el 12% dels aliments que produeix i tot l'altre se'n va fora, no? Doncs aquí jo crec que tenim un problema si depenem dels de fora per poder-nos alimentar nosaltres mateixos. Jo sempre ho he dit, que algú que potser ens ajudaria molt als petits productors és la compra comuna, que es poguessin entrar dins d'escoles, d'hospitals, de centres penitenciaris, productes de la zona, productes que es produeixin aquí al territori, que són moltes volques a alimentar i que també podria ser una opció, no? Però al final el tema de sobirania alimentària o canvien les polítiques agràries o no hi podem fer res al respecte. Perquè territori per produir en tenim, però si aquest territori es destina a l'exportació, doncs no hi podem fer res. Crec que actualment el paper de la dona al sector primari és una miqueta, jo crec, el que ha passat sempre, que la dona sempre ha estat present al sector primari però ha estat invisibilitzada, és a dir, és com que no se li ha donat importància. El sector primari és un sector masculinitzat, em sembla que no sé si estaven entre el 70 i el 80% d'explotacions estan en noms d'homes, i no perquè les dones no hi siguin, perquè després la realitat és que quan tu vas a visitar explotacions sempre hi ha dones treballant, però ha estat invisibilitzada, és com que no se li ha donat importància. Llavors, des del col·lectiu Ramaderes de Catalunya, el que es vol és donar aquesta visió de la dona, és a dir, la feina que fan les dones dins de la ramaderia extensiva i la importància del seu paper dins dels projectes, perquè passa moltes vegades que sembla que sempre haguem de ser o la dona de, o la germana de, o la filla de, i ara hi ha moltes dones que són titulars d'explotacions, que elles engeguen projectes, que estan al càrrec de ramats, i crec que és important donar aquesta visió de la dona que sempre ha estat present però que no se li ha donat importància.